Sant Genís de Tapioles fins fa poc només apareixia esmentat en alguns pergamins dels segles X, XI i XII. Es creia que havia estat una cel·la monàstica o una església pertanyent al monestir de Sant Cugat del Vallès que sempre se citava al costat de Santa Eulàlia de Tapioles, però fins fa poc se'n desconeixia l'emplaçament exacte. No obstant, i gràcies als esforços realitzats per part d'alguns veïns i veïnes de Vallgorguina, a la dècada dels anys 80 del segle XX, l'Associació Cultural de Vallgorguina va iniciar una prospecció exhaustiva de la vall de Tapioles per tal d'intentar localitzar l'indret on fa més de 800 anys s'hauria erigit la cel·la. Les excavacions arqueològiques al jaciment de Sant Genís de Tapioles, promogudes pel propi Ajuntament de Vallgorguina durant el 2003 i el 2004, van treure a la llum un edifici de planta rectangular que, datat entre el final del segle IX i el segle XII, corresponen a la cel·la monàstica. Només es trobaren 3 de les 4 parets perimetrals, ja que la quarta, que correspondria a l'absis, fou destruïda modernament com a conseqüència de l'obertura d'un camí forestal. En aquestes excavacions també s'hi van trobar materials romans de l'època baix imperial, datats del segle IV, i 4 monedes de Constantí I el Gran, cosa que dona fe de la seva antiguitat.